El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños. Por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. Fernando Ludueña, de 28 anys d'edat, es va lesionar el passat 21 de desembre en un entrenament de futbol. Fernando és un futbolista de Córdoba, Argentina, però fa anys que viu a Catalunya. El doctor Gabriel Oliver ha rebut avui Fernando per comprovar com ha evolucionat l'operació. Bueno, sí, me sonaba un poco raro al principio, pero sabía que si ya lo habían estudiado y no corría riesgo de rechazo, era mejor, porque si no, si me ponían, me parecía más morbo de cadáver, me explicaron de que también podía rechazarlo el cuerpo mío, así que no lo pensé. I és que per primera vegada al món, en el marc d'un assaig clínic, una sèrie de 10 intervencions de reparació del lligament encreuat anterior al genoll ha utilitzat teixit de porc descel·lularitzat. Ho han dut a terme el doctor Gabriel Oliver de la Unitat de Genoll de Servei de Cirurgia Ortopèdica i Traumatologia amb el doctor Guillermo Cortés. Llavors, en aquest cas, al ser d'una espècie diferent a la nostra, el problema més important és el rebuig entre espècies. El que s'ha fet és tractar amb el promotor de l'estudi, que és britànic, el que s'ha fet per la seva part d'investigació és treure tot el material cel·lular d'aquests teixits, que són uns isquiotibials, tendons d'isquiotibial del porc. S'ha eliminat tot rastre cel·lular, tot rastre del nucli de la cèl·lula, i amb això evitem el rebuig de l'ingest. La validesa de l'empelt ja s'ha comprovat en assajos en laboratori i amb animals, i ara s'inicia la fase d'estudi en humans. L'assaig clínic s'està portant a terme en 10 centres europeus, 3 al Regne Unit, 3 a Espanya i 2 a Polònia, en un total de 40 persones.